Com mai en tenim prou, els Marrecs seguim parlant de castells. Bona nit, una setmana més tard del previst per culpa d'unes eleccions, però sobretot d'un torneig de Mario Kart, que qui va guanyar? Qui va guanyar? El... No tens gens de pinta d'haver passat moltes hores amb la Nintendo Wii, l'Enric. Increïble. Però tornem a ser aquí. Després del que va passar la setmana passada, hem de capgirar una mica el podcast i perquè han passat moltes coses, aquest últim mes sobretot, i hem d'abordar amb cara i ulls. Bueno, durant aquest últim mes hem agafat el passaport i ens n'hem anat a Madrid. Hem plantat el 5 de 7 més llunyà dels Marrecs de Sal. Ara. Vinga, va. Hem estrenat la Torre de Set. Hem carregat el primer 4 de 8. Bueno. La Neus ja no és guenya. I la Iruna segueix eliminant sense pietat qualsevol que li pugui fer ombra en els troncs dels castells. No, però una cosa que és molt forta en aquesta colla és que quan alguna cosa... O sigui, quan les coses van bé, alguna cosa s'espatlla. Espatlla. Ara, no heu pillat, però quan arribeu a casa fareu... Saps? Ja està. Seguim pagant el preu, No passa res. Com a... Menys l'Ari, que és especial, i en lloc de l'espatlla s'ha fotut en l'aire el tibia i peroner, saps? És que... Apaciat. Bueno, especial. Avui... Bueno, farem dues entrevistes, no? Sí. Abans, com sempre parlem un moment de futbol, l'Espanyol femení ha pujat a primera divisió. És l'única alegria que pots tenir. L'única que tindré en el que queda 2024 i estem al mes de maig. Ah, estem segur. O sigui... Doncs igual, si vols parlem de l'entrenador del Barça. Del Barça. Però és que no sabem qui és, tampoc. El... És... Seria, o sigui... La, després una de l'entrevistada ens ho dirà, però jo crec que és més perfil Pastels que Minyons de Terrassa. O sigui, sent de Terrassa, no sé, Txell, si estàs d'acord, però és molt perfil Pastels, Xavi Hernández. O sigui, vamos a Bora Bora, vamos chavales, i això és perfil Pastels. Sí. Bueno, la frase és, no? Tu pots marxar de Terrassa, però Terrassa no marxa de mai tu. De tu. Sí. I l'hermano de Xavi és perfil, com es diu aquella, el Serrallo. És perfil Serrallo, no totalment. No te fotis Serrallo, tio. Serrallo mola. Gràcies, Salado, perquè tenia el cap com el nostre. Avui farem dues entrevistes en Pensa paral·lel. Pensa que Serrallo és la colla que més et mola de tot Tarragona. La colla que més et mola de tot Tarragona. O sigui, si hagués d'anar a fer birres, me'n vaig amb els del Serrallo. Sí? Més que Sant Pere i Sant Pau? Sí, tio. Jo he anat molt Sant Pere i Sant Pau, eh? Sí, no, sí, sí. I vas tornar amb mòbil, cartera i tot plegat, tio? Hola, vaig anar preventivament sense mòbil i cartera. Ah, vale. Clar, així tens molt de guanyat. Entre els edificis Uruguai i Colòmbia, és que és increïble, el de Sant Pere i Sant Pau. No, però fora bromes, un aplaudiment per Sant Pere i Sant Pau, que són una colla de Tarragona. Com hem arribat aquí? Bueno, no ho sé. Records Carles Tirolla. Avui farem dues entrevistes en paral·lel. Seran a la Txell i en Miquel Carinyo. Hem volgut parlar amb una persona que estrena camisa aquesta temporada i una altra que porta aquí des d'abans que construïssin el local. De fet, és un dels pilars, al seu voltant van construir el local. Que són en Miquel i la Txell. Si us plau, un aplaudiment per ells, si poden venir. De fet, ell va ajudar a construir el local. En Raúl no s'aguanta per enlloc. I no parlo del local. Ah, vale. Bueno... És aquell moment meravellós de petita pausa. Ei, hola. La Txell és la setena cervesa per desinhibir-se i al Miquel no li fa falta. Ja ve desinhibit de casa. Estàs acollonida, Txell? Eh? Estàs una mica acollonida? No. No, todo bien, eh? Tot bé. Bueno, què, comencem? Comencem per la Txell, t'assembla bé? Tu com que ja ets més de la casa... Però saluda o algo, jo què sé, per veure si me'l va el micro, almenys, per cortesia. Va, digue bola. Hola, funciona? Hola. Molt bé. Digues hola, Miquel, pel teu micro, diguéssim. Hola. És com el pare del de Guillats. O sigui que al principi no sabia si parlaria o no, espero que s'animi com ell, eh? Bueno, que sí, disparem, va. Que, Txell, què tal, com vas? Bé. Ara ve el sopar, sí. Sí, estava molt bona la truita. Bueno, De què era? Quina era? M'he partit amb en Margi, meitat de patates i meitat de xampinyons i bacon. Oh, que guai. El micro va com mig fallant. Quina t'ha molat més? Right. Quina truita t'ha molat més? La de patates.
Sí? Sí. Així ho he fet bé. Jo triava la patata. Vale. Sí. Bueno, tu vens de Minyons de Terrassa. Ho portes molt malament, estar en una colla més petita, en aquest sentit? O què? Sí. Hi ha moltes diferències? De moment no ho porto malament. No ho sé, digue-m'ho tu. De moment no. Però no, no ha dit que ho porta bé. No, no, no. Vale. Vale. Però no ha dit que ho porta bé. Dic, eh? Sí, millor? Sí, ara sí. Bueno, t'agrada o què? Estàs contenta? Sí? Bueno, te trobes bé quan te fan pujar aquestes històries? O fa més cague perquè dius, en saben menys aquesta penya, jo què sé. Saps? O no... Quins canvis vas trobar? Perquè una cosa, o sigui... Clar, no sé, t'imagines que una colla com Minyons, no?, tindrà un tarannà, una manera de fer, per fer els grans castells que fa, i de vegades jo crec que tendim a menysprear d'alguna manera la feina que fan colles que no aconsegueixen les bestieses que fan Minyons, però tot això el nivell d'assaig és pràcticament similar. Llavors, quines diferències vas trobar entre la manera de fer de Minyons i la que té Marrex? Al final, Minyons és molt més exigent en moltes coses. O sigui, cada prova és molt més exigent, mirant molt més els detalls, tot va molt més a sacó, tot és molt més estipulat. O sigui, hi ha una disciplina molt heavy a dintre de Minyons. I bé. O ets perfecte o allà... En... Més encara? Molt més, molt més, molt més. Que no hi vaig allà. Incansant, no, no sí. Ho semblen, eh? O sigui, la imatge... Semblen quan... uns hippies, però no ho sí. Són. Bueno, quan jo he anat a algunes sets de Minyons, té tota la... De fet, t'es trobes estan allà en un racó, saps? Fumant... Una cosa no treu l'altra. Ah, vale. Guai. Però són exigents. Vale, sí, vale. Molt, molt. Ah, molt. Vale, vale. Vull dir, perquè, saps? Aquí, per exemple, no et deixen pillar un avís al mig d'assaig. Però a Minyons tampoc. Allà no, tampoc. A Minyons, bueno, perquè saps tens mitja sí? Colla que està al bar. Saps on sí? Que van fer una pausa a mig assaig i de cop, Julio, pon-me una canya? A Sant Pere i Sant Pau. Veus? Vaig flipar, vaig pensar, tio. Els del Serrallo les portarien posades a sobre. Els del Serrallo, exacte. Sí, això va ja així. Estaria. Però més estricte, en quin sentit? Perquè, clar, al final, per fer-nos en una idea, no? Perquè nosaltres arribem aquí... veus que hi ha avui 16, de la veritat, de vegades hi ha 19 proves, 15 han sigut al final avui, al final. Estricte en quin sentit? Més estrictes o més disciplinats? Jo crec que hi ha més proves per assaig i que acabem a les 12 del vespre quasi cada dia. I quan se sopa? Després. Oh. Però com podeu ser? O sigui... O abans o després. Jo. O Durant, exacte. I Lleida. L'únic que... Passem al Miquel, si voleu, després ja parlarem més de... Tu, Miquel, portes més anys que Marrex, ho dèiem abans. Volia demanar-te què et va enganxar dels castells i sobretot què fa que després de tants anys continuïs venint a Marrex cada assaig, cada setmana, cada any, etcètera, etcètera. És pregunta d'aquestes que ara, en fred, és una puta merda i esperem que en algun moment hi hagi llàgrima. Això no. Porta 15 anys plegant amb Miquel. Sí, la veritat és que l'any que ve en jubilo. No surt ni amb la carxa, tio. I ara, quant tens ara? Què? 65. Ah, no, et jubiles de castells. Vale, vale. Home, té canes, però jo què sé. Aquesta no la digueu, era massa fàcil. Marci, és que t'agrada tot, eh? Bueno, el que em va enganxar, jo crec que no és una cosa, és moltes coses. Saps? Vull dir, el dia a dia, l'any a any, i veure passar gent, i veure evolucionar la colla, i veure que realment contribueixes amb aquesta evolució. Saps què vull dir? Jo crec que és una cosa, no és una cosa en concret. Que hagi aguantat tant, no ho sé. Suposo perquè pujava i tenia alguna cosa a fer. Però estàs dient que, o sigui, ara aquí faré d'advocat al diable. Si no puges, no tens res a fer. Si no puges, és més avorrit. Ja per està. Això... És cruel, sí, però és així. Som ja molt cruel, i és la veritat. I la gent s'avorreix. És un tronquet, és un tronquet, i no passa res, tio. Fuera, fuera. Fuera, fuera. Tu no tienes ritmo. Fuera, fuera. No, el... També, Miquel, tu has vist en els darrers anys veure néixer colles moltes aquí al nord del país, al voltant de Girona i tot plegat. Què suposa aquesta evolució de castellera en una zona no tradicional
molt poc tradicional, perquè la Txell, per exemple, tampoc és una tradicional Terrassa, però és un tarannà diferent. Què suposa per una colla com Marrecs que neixin aquestes colles i també si creus que hi hauria d'haver una segona colla aquí al nord que pugui fer castells de 8 en amunt per fer ombra o fer competició a Marrecs? Quina pregunta creieu que s'ha perdut? Principalment a Marrecs el que li ha motivat sempre és la competència. Van començar amb capgrossos... A RAC1, de 12 a 1 del migdia. Van començar amb capgrossos, després Figueres apretava i això ens agradava. Figueres va arribar a apretar? Va arribar a apretar, sí. El que passa... Sí. Ja, sí. Home, esclar, Figueres porta 27 anys, nosaltres portem 28. Hi ha un moment a la vida que t'apretes, saps què vull dir? Però bueno... Que va durar poc, també és veritat, eh? Però bueno, estaven ahí. Però això va bé, la competència jo crec que va bé i ara ens han... Hem estat un pas que no hem tingut competència, saps què vull dir? Capgrossos es va distanciar, nosaltres vam distanciar de Figueres, ja ha sigut aquest punt que faltava perquè t'apretin una mica. Ara arribarem amb l'altra colla que tenim competència. Ara arribarem. No pateixis. És que m'ho estic fent a sobre, el Joey, tio, t'ho juro, eh? Espera, calma. Que no puedo más, ja. Pausa. Vale, va. Pausa. De l'1 al 10, quan em puc passar amb Figueres? T'ho dic 15. Jo. O sigui, és una pregunta a mi. Hi ha un moment en què decideixes ser una colla castellera o portar la bandera aquesta de surferos amb un escut de la Kings League i fer entrar l'enxaneta al revés dels pilars. O sigui, aquí cadascú que decideixi quina és la colla de que estic parlant i quina és la que no. Llavors, aquesta competència no hi és tant a Terrassa. Entenc que Minyons mira a nivell de país al final, perquè quan fas games extres no estàs competint amb l'altra colla de la ciutat o de la zona. Estàs la competint... ciutat, no. No. No estàs competint amb Xavi Hernández, que porta pantalons blancs, Xavi Hernández. No oblidem. És una persona que porta pantalons blancs, no irònicament. O sigui, això és denigrant. Per què porta pantalons blancs? O sigui, fa 15 anys que van tancar Bora Bora. Vale. És simpatitzant de Minyons. Xavi Hernández. Sí. I Sergi Robert. Sí. Brides. Un aplaudiment. Bravo. Ara, sí, no. Sí? Ara, sí. No sé. A mi sí. No, Brides. A mi no. Juan, a mi no. A mi. Sí? Ara sí. I ja Sergi Roberto és simpatitzant de Xiquets de Reus quan aquí a Marrecs som molt de ganxets, perquè eren els padrins de Reus. Ha flipat, amb el sí. Coneixement. Això no sabies ni tu. Sí? No ho sabies ni tu. Hola. Ni jo. Doncs sort que no hi ha en Jordi Domingo. Hòstia, com t'enganxin no, Domingo, Miquel, això, ja veuràs tu. Ja t'ho explicarà, això. Amb què t'emmiralles per superar-te? O com ho fas per superar-te si no tens al costat una colla que t'apreti? El que es diu de Minyons és que es miren amb ells mateixos. Ja, però això no s'ho creu ningú, Txell. Exacte. Desenganyem-nos. O sigui, és a dir, la filosofia de Minyons va de que es superen a ells mateixos a mida. Però llavors ve una colla gran i et planta un pepino i llavors tu vols fer-ho també. Home, orgull en tens. I el teu orgull et diu que ho has de fer i ho fas. Jo, bueno, hi havia un segon cap de colla de Minyons que era d'aquí, de Terres Gironines, amb el qual parlàvem. Pinsac. Sí, aquest mateix. Aquest és Pinsac, que no sabria. I home, t'explicava i et deia, aquesta colla vindrà a fer no sé què, i quan dic aquesta colla no estic parlant de lagartos, ni res que se li assembli, vale? I et deia, i nosaltres els hi farem això i els hi plantarem a la cara en segona ronda i no sé què. Però ells només es miren a si mateixos. No, sí, no, saps? I també... Tothom ho sap. Ui, està claríssim. És que totes. Però, bueno, en fi, jo què sé. I l'altre, jo... Vull dir, no? Jo la meva comparació entre Minyons i Pastels va ser una mica com el Barça espanyol. És que no hi ha comparació entre una i l'altra. Clar, no hi ha el mateix nivell, ja se sap, però... Manolo González, d'entrenador espanyol. Es diu Manolo González, sí, vale. Sí, el que juga Rupi. Jo crec que la colla és Castellers de Cerdanyola o Cornellà, o Cornellà és massa gran, o alguna cosa així, eh? Perquè déu-n'hi-do. Déu-n'hi-do. Xiqui. Vale, què? Ha arribat el moment, eh? Hòstia, tio. Hem d'abordar l'elefant a l'habitació. És que, tio, és que... tu no hi eres, Joey, no? Tio? Jo no hi era... És que treballava. Tio, uà... O sigui, perquè, la puta, o sigui, plaça és Carbassa, el puto cul de la lleona, tio. Vale? És... per Déu. Però on s'has vist, això, tio?
És, tu, per favor. Jo demano, sisplau, però, que respecte... Però, que no hi ha competència, que som tots superamics, Digue'm. Jo no em puc fotre amb segals per motius familiars, vale, perquè són nostres putos padres. Saps? Ja, perquè... És que, no, és broma, mira, no, és que entre segals, emboirats i els que se casen amb segals, és que me tenéis contento. És que me tenéis contento. Vale? Claro, corazón. Tio, corazón, o sea, és que els hauries de... És que, bueno, és que ens van pintar però la cara. Però com va anar? Que, o sigui, expliqueu-m'ho. Vull saber els tres punts de vista. Però que veníem com... per aquí com un ejército, tio, allà tots, tot de puntets taronges. Jo estava aquí fent la birra tranquil·lament. Muy cansino, muy cansino. Hosti, tio. Com? Que muy cansino. Eren muy cansino, molts, però o sigui, és que van venir molts i cantant-nos lo de Som una colla, el cap venal, i, sí, i aquestes merdes ens cantaven, és... tio. Hola! O sigui, aquí, a casa, a casa. O sigui... Home! Segals és l'Espanyol anant últim, guanyant el Camp Nou amb dos gols de la penya i jo anant l'endemà als de la feina dient us vam guanyar. O sigui, és això, no? Podria ser. És, perfectament. És el meme aquell d'un tio amb una medalla. Tio, sí, sóc el millor, campió, campió, campió. I estan el primer i el segon classificat mirant-se-la així. Saps? Exactament. Saps què passa també? Que, jo què sé, a veure, aquí podem, Miquel, que més d'això. Portàvem uns quants anys sent el guapos de la classe. I això sempre mola, també. Saps? Clar, és a dir, anar a ocupar el local ajeno, ¿vale?, i muntar-se la superfarra a casa ajena i que després recollin els altres, això ja ho havíem fet allà. ¿Vale? Nosaltres, saps, ja havíem anat allà a una mica a treure'ns el que seria la xorra, bàsicament. ¿Vale? I aleshores els hi muntàvem una farra allà de puta mare i no sé què. Aleshores, clar, bueno, quan t'ho fan a tu... Per ràbia. És molt guai quan tothom t'arriba les gràcies. Saps el que vull dir? Jo què sé. Saps? Ho portem una mica... però no pot tornar a passar això, no fotem, Estamos aquí... Hi ha tornada, hi ha no? Hi ha colles de l'eix, N'hi ha vàries. Sí, sí. No? Què hi ha abans? Festa Major de Vic, quin dia? Bueno, hi ha colles de l'eix i Festa Major de Vic. Sí, colles de l'eix és aquí. Que sí. Jo he proposat al president de la colla que fleti autobusos quan acabi l'actuació entre Salt i Santpedor, perquè és la festa major del meu poble, i així la festa allà. Jo crec que si podem fer arribar un micròfon, perquè jo crec, vull sentir l'opinió d'una persona, en especial quan parlem de segals, que és en Pere Presi, a veure si pots fer alguna aportació. Hòstia. Perquè si hi ha una persona que sempre té un discurs pacífic envers els segals, sí, sí, és en pare d'en Rupi i en Miller. Jo el que no sé, Pere, és com encara li parles a la Iruna, tio, Jo és... A la Iruna li parlo perquè és la Iruna. Ah. I en Cobo li parles? Depèn de qui fos, no parlaria tant. I el que tinc amb els segals és una cosa privada, és una cosa particular. No té res a veure amb els castells ni amb aquestes collonades. És una cosa que m'ho faig jo, perquè... Encara estem parlant dels segals? És igual, que no us ho explicaré pas altra vegada, perquè això ve de molt lluny i no... Però vaig... No, apreta, sí, tu, no. apreta. De quan, de lluny? Hòstia, de quan era president. D'Arbúcies. Hòstia, Arbúcies. A veure, què va passar a Arbúcies? Pues que vam anar a fer castells per les enramades, diverses vegades. Sí. I ja està, Aleshores sí que ens muntàvem juergues junts, mogollon, Vosaltres voleu saber coses que... Qui ho escolta, això, aviam? Audiència. Sí, no ho sé. Entre, més o menys tenim la mateixa que l'Espanyol juga a la cadena COPE, que vale, és 20-30 persones. Vale. Aproximadament. Va, Pere, fes-ho pels pulseres. Va, t'he fet riure. Arbúcies ens quedàvem a dormir. Exacte, Arbúcies ens quedàvem a dormir. Sí, sí, sí. Que els marrecs sou una colla de brètols, perquè sou una colla de brètols, ho destrossàveu tot. Sí, i la culpa sempre era nostra, ja ho sabeu, això. Ells no feien mai res, la culpa sempre era nostra.
Sí, el Miquel s'està enganxant. Sí o no, Miquel? Sí. Sí, crec jo. Que som una colla de brètols, això ja ho sabem. Sí. Però collons, que la culpa i no sempre sigui fugir. Nostra. I no sabem fugir. Ah. Com d'altres. Sempre de cara. És igual. Que, i a més, el que parleu... Hem sigut nosaltres. El que, esteu esteu parlant de castells, aquesta vegada ens van passar la mà per la cara... Sí. Entre cometes està fet. Menys mans i menys cares. Però, tampoc però nosaltres hem anat tampoc moltes vegades allà a fotre'ls i... Sí, bueno, eh? Ara. Perquè de 5 de 8 i altres històries que ells ni els ensumen, n'hem fet un... M'encanta, finíssim. Però aquesta vegada sí, perquè jo vaig veure aquell 4 molt jove, eh? Sobretot a terços. Ja ho pillareu. Ja, sí. Torneu-vos a la vida. Érem molt novatos tots. Sí. Com jo. Home, el teníem bé, però, eh? Sí, estava, sí, sí. Hòstia, estava ben estava aprimat, maco, allò. Sí, sí. Sí, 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 sí. Però, bueno, no fa l'on la fàstia. Tu no el vas veure bé? O què? El 4 de 8? De Sagals? Sí. Sí, però normal. Bueno. Però... O sigui, val a dir que el van fer molt bé després de veure un 4 de 8 caure, saps? O sigui, que està... Bueno, està bé. Això està... Té el seu detall, sí. Sí. Està ben vist. Sí. Altra no, colla s'hagués fet una mica gag. Clar, en el sentit que, ostres, les quatre rengles les tenien molt ben aplomades, tot el pes baixava bastant recte, crec jo, sí que és veritat que una podés... Quina era? La d'en Cobo, de fet, es tancava una mica per dalt, saps? I crec... Sí, sí. Però estava guapo. Sí, sí, sí. Hòstia, això ja no ho sé, però sí. Quan portaven sense fer el 4 de 8? Doncs pot ser, perquè sí. L'any passat va sí, ser... Sí, algú pot confirmar-ho? N'havien fet un, deies? Dos. Vale. Vale. Deixem-ho que abans de la pandèmia, perquè al final, que la veritat sí. No ens espatlli un bon titular. Bueno, a partir del 4 de 8 comencen els castells. A partir del 4 de 8 comença... Estic molt d'acord, un aplaudiment. Vinga, ara tenim, jo què sé, 60 colles del món casteller cagant-se amb tu, Miquel, però no passa res, tio. No, perquè tu has d'entendre quan ets una colla bolet, que ets una associació que vas a passar la tarda amb la canalla i tal, i has d'entendre quan vas a fer els castells. I jo sóc d'una associació... Rotllos de la Gavarresa. Que és... Vaig a veure, els pica... Qui és una... Ah, no! Bueno, aquests no fan castells ja. Bueno, en fi... No ens fotrem un jardinet. Hem de posar-nos una mica serios perquè l'altra cara de la moneda és la caiguda de Marrecs. Com s'afronta? Almenys haguéssim fet el 2 de 7, saps? I com a mínim pots allà treure una mica de pit, no? I dius, tu no el tens, tio, saps? I jo què sé, saps? Teníem una mica el rotllo, saps? Però no. Pues en Balta va provar per a veure si ho podia fer. Ja, tio, hòstia, no aixeco el braç. És un animal, és que... Està zumbat, tio. Ara que no ens escolta. Perdona. Sou dues persones amb experiència castellera. Us volia demanar com s'afronta una situació així a plaça i als assajos posteriors. Avui l'hem vist travessat, el 4 de 7 net, un altre cop, el que demostra que Marrecs és una colla que té fons d'armari. Llavors, demanar-vos si les claus per superar una situació així és el fons d'armari, si hi ha un punt psicològic, com s'afronta una situació després d'una caiguda. No sé qui vol començar, és la pregunta de No Jiji Gaja. Que vinc jo sempre a baixar una mica el soufflé. Jo crec que el pitjor de la caiguda és que algú es faci mal. No és la caiguda en si. Perquè... Menys si és el Balta. Bueno, Balta... Ja. Però el pitjor és que algú es faci mal i les conseqüències d'això. Però jo crec que tenim fons d'armari, sobretot pel 4, i que es pot analitzar i dir una caiguda. Es pot aprendre molt. I s'ha demostrat tant dimarts com divendres que es va aprendre de la caiguda. Txell, com s'afronta una situació així? Psicològicament et toca, però al final penso que s'ha de ser positius i s'ha de veure com va progressar el 4. Al final el 4, perquè he vist els vídeos que no el vaig veure, estava una mica deformat, però es va lluitar moltíssim. Jo crec que la part positiva d'això és tota aquesta lluita i que va caure i es podia haver descarregat perfectament. O sigui, va caure a l'últim moment per una cosa, però és que... però vull dir que es podia haver descarregat perfectament. Home, és que la feina està clar. Perquè la feina, exacte, ja l'havien lluitat abans. Clar, a Minyons heu tingut, vull dir... Ui, a nosaltres, a Minyons els 4 se'ls dona molt malament. Ja, feia 4 de 9 com a extra. Molt malament. Bueno, Marrecs igual, eh? Ja, home, sí, jo recordo, i va bones èpoques, l'any aquell... És el problema de ser minyonetis. L'any aquell de Marrecs, de fer totes les places, 3 de 8,
2 de 8 folro, 5 de 8 i pilar de 5, i perquè les i proves... I no tenir nassos. I els assajos al rugby a sobre del forro no s'aguantava. Aquella temporada, el 4 de 8 el fas per tirar-te'l de sobre, però és que no hi havia manera, sortia millor. O sigui, anaves més confiat obrint de 2 de 8 o de 5 de 8 que fent el 4 de 8 o qualsevol de la ronda. És que és una cosa... Correcte. Que és... I... Qui diu això? Qui vol aportar? Passa-li el micròfon. Passa-li el micro, Pere. Hola. Sí, gràcies, Aral. Un aplaudiment per l'Aral. Bravo. Peça important en aquest postcat. Clau. És que... No. En el 4 de 8 que teníem que no d'allò, si li traiem la rengla xungla, teníem un 3 perfecte. Ah, no, sí, clar. Sí, i si me havia fumés puros i mirés Western seria el meu avi, saps què vull dir o no? És que, clar, és que... El... Hi ha vegades que sembla que no... És que no hi entenem res, tio, no te n'adones. I el 3 amb la torre igual, no? Només una coseta, a més, juntament amb la teva colla preferida, Sant Pere i Sant Pau, som els únics que tenim més 3-us de 8 que 4-us de 8. Hòstia... És la Flanipèdia. La Flanipèdia. Us presento grande la Flanipèdia. Un aplaus. Molt bé. Ui, abans tu m'has preguntat si m'agradava el 9. Però m'agrada molt més el 9 que el 4. Ja. Pregunta'm a mi. Sí, és que el castell bàsic, però... Parlarem amb algú més interessant. Què n'opines del 9, Miquel? Una puta mierda. Vale. En quin moment, a veure, Peus? En quin moment... On estan Peus? Aixeca el dit. Aquí. En quin moment has pensat que això podia ser una bona idea, tio? O sigui, vam fer molta feina l'any passat i fa dos cagant-nos, tio, en el puto nou perquè no es tornés a repetir. Perdó, un segon, coses importants. Una Valor, si us plau. Sí, hòstia, mira, aprofitem... Dues Valors. Aprofitem per fer una mica de publicitat gratuïta, cervesa a la faixa, nou projecte cerveser inspirat en els valors dels castells, força, equilibri, valor i seny. La faixa, ole, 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 la faixa no està de rebaixa, no. Ole, ole, ole. Feta per i per a castellers. Un aplaudiment per la cervesa a la faixa. Ha dicho castells, està colorado este mediodía, tómate una cervesa a la faixa, lo nostre. El 9 de 7, de 6 o qualsevol 9, és una abominació absoluta. El 7 ho és. O sigui, també. Qualsevol castell que el número de davant sigui més gran que el número de darrere hauria d'estar prohibit per llei. Oh! Sí. Oh! O sigui, si és més ample que alt... Bé, bé, bé. Ben jugat, ben jugat. Estem a punt de fotre'ns en molts jardins, ja, sencers. Molt. Ja, sí. Jo què sé, eh? És que és així. El 5 de 6 ja frega el pal, però bueno, en fi. El 9 és una putada. No, puja molta gent a tronc, la canalla passa... Sí, però coll, tens hipotecada el 70% de la colla que mentre estàs fent el castell els seus fills s'estan casant, estan traient-se graus universitaris... O sigui... Jo què sé, saps? Faltes a la feina 3 dies per fer el merda castell aquest dels nassos, tio. Doncs pues no, pues ja faràs 74 pilars simultanis després, si vols que fugi que pugi tothom. Però no facis un nou, que és horrible un nou. Ara, si s'ha de fer a plaça es fa, perquè topem la tècnica. Però me cago en el puto nou, saps què vull dir? Què en penses del nou? No, jo també em volia, si us plau, 40. Però, bueno, no l'havia demanada, eh? En fi, gràcies. Cervesa a la faixa. Ole, ole, ole. I és el que penso. El pensa en tronquetis. El nou el pensa en tronquetis. I el 9 de 9, hi va haver una delegació de marrecs que van a veure el 9 de 9 en folro. El 9 de 9 en folro empaten 9 i 9. Però igualment el fas per tenir el cromo. No té cap mena de sentit aquest castell. El que fa Vilafranca. És el que fa, o sigui, sí. I fan col·lecció de cromos. Vilafranca, exacte. Però quin al·licient té? Jo crec que no té cap al·licient. Bueno, en fi, ja està. No. Jo sí que m'enfado. Jo no m'enfado, jo rondino. Si rondino ja estic content. És un programa d'indignats avui, val? Sí. Jo sí que m'enfado, perquè... És el que ha de ser. Te mata, aquest castell te mata. Si no cau, no. No cau mai. Mai, mai. No, mai, mai. És que és això. Estàs esgotat i... Acotxador de colgat. Quina gràcia. Sí. Ja no puc més.
Porto una hora ja, tio. El nou el va crear la vella, no Vilafranca. Però el nou de nou... Però, o sigui... El nou de sis devia ser. Sí, això va ser així, però després Vilafranca el va fer amb un enxaneto. Per sí, exacte. Perquè són més molons. La meva companya de feina que tinc a l'esquerra és vilafranquina, però verda, de cap a peus, i t'has d'aguantar uns discursos. I com ho portes, tio? Bé, perquè és molt bona persona. Però llavors parles amb algú de la vella i t'està defensant absolutament el contrari i tothom fa amb la mateixa actitud de... És que jo tinc la raó. I penses... Més enllà del que va passar diumenge passat, Marrex també m'ha anat a Madrid l'últim mes i encara hi ha gent que arrossega olor d'alè, d'all, dels entrepans que ens van donar. Que malo. Micròfon obert, i com abans, si algú vol parlar, només dic que em van trucar l'altre dia de l'hotel perquè els vaig dir, hòstia, vull fer alguna cosa pel podcast, si teniu alguna novetat per fer notícia. M'han dit que a les escales de l'hotel els hi volen posar sala de junta de Marrex, de nom. I la dada, com dèiem, és que mai abans s'havia fet tan lluny un 5 de 7 fora de casa. I a més que és la diada més gran que s'ha fet mai a Madrid de castells. Vull dir que si parlàvem de la cosa complicada, no ara, també jo crec que hem de destacar la cosa bona, que és mobilitzar tantes camises com es va fer per Madrid i poder fer aquests grans castells i sobretot guanyar la diada, no? Perquè al final vam passar la cara per davant de tothom. No, és només... Però l'important d'aquesta diada és que no va ser una Lorrio. No va ser? Una Lorrio. Això va ser molt important. Sí. Hem fet un Elorrio? No. No, hi va bé, van... Es van comportar. Una cosa que em fa il·lusió parlar, per al cap de colla... Un Elorrio és el que van fer els xicots l'altre dia, no? Una mica, tio. Bueno, sí. Però tens de flors, sempre mateu gent, tio. Com ho feu? Però s'ho fan ells sols. No, bueno, ningú els hi va tirar una pedra. La Jove de Tarragona? Recordo una actuació de la Jove de Tarragona? Ah, bueno, vale. Però no, però vull dir, pel rotllo, jo ho deia, pel rotllo hem vingut de fi de setmana, com deia aquest president, saps? I aquí a passar el rato. Sí, això sí. Amb algun que... Bueno, coses que passen. La Jove de Tarragona va venir un temps de flors aquí que no s'aguantava pas de peu absolutament ningú. O sigui, què passa amb temps de flors i les colles que venen del sud? Bueno, pues que venen de cap de setmana, sí? I ja està. I una colla com Xicots, que ja t'ha fet castells de 8, pues no poden amb un 3 de 7 amb agulla. Bueno, jo què sé. Els hi queda molt lluny, tio. Tot el que sigui al nord del Llobregat ja no saben com funciona això. Saps? Fem malabars aquí dalt. O què, Joanet? Hi ha bastantes colles que ho fan. No, ja pots dir. Hi ha una colla que demà intentarà estrenar un castell a plaça que fins fa dos dies tu els veies i pensaves, però vosaltres sou colla castellera? I ara, mira, 4-7 amb el Pilar, volen provar. Endavant i que els hi surti. Sí. Però ja en parlarem. El que volia dir... Té el seu interès. És els gatos van trobar una actuació que era complicada i em volia parlar d'això perquè el cap de colla al final és una persona propera amb arrecs de sala, havia tingut camisa i tot plegat. La té. Té camisa, vaja, sí. I aprofito per dir que en Ferran és el meu padrí, que ho sàpigues, de marrecs. Sí, bé, ja està. I eres de l'època del Miquel. Com veu veure els gatos i què creieu que els hi falta a una colla castellera com amb aquestes circumstàncies, que és que no tens ningú al voltant, què ha de fer una colla per poder completar aquests tres castells de sis que se'ls van resistir? Bé, nosaltres 10 marrecs vam anar a l'assaig i vam veure que, a part que som molt poqueta gent, que van dir ells que avui som tots. Els hi falta molta tècnica, els hi falta gent que tiri del carro i, no sé, arriscar una mica més, jo crec. Arriscar una mica més? Sí. Passa que, clar, si estàs allà dalt sol... Però no hi ha ningú que corregeixi el que fa malament, el que fa bé. No hi ha ningú que tiri endavant, que diguis, hòstia, aquella tècnica que dius... Han de passar amb el que tenen, i aquest és el problema que tenen. Tenen el que tenen. I fan el que poden. Fan el que poden, pobret. Bueno, té el seu mèrit d'escarregar castells de 6 allà. Molt de mèrit, però ara, no sé, la setmana abans els hi havia plegat les dues enxanetes que tenien,
perquè les dues famílies s'havien discutit entre elles. Toma, toma cojones. Sí, sí. I... Bueno, nosaltres també havíem tingut merdes sí, d'aquestes. Sí, llavors es feien decisions de les decisions de les decisions. Sí, correcte. O sigui, era increïble. Sí, bueno. Sí, sí. Bueno, jo què sé. Tu què, com ho vas veure? Tu vas anar a Madrid? No vas anar a Madrid, eh? Bueno, jo tampoc, no passa res. Però tenien unes oposicions... De veritat? Bueno. Un aplaudiment, un mig aplaudiment de moment. De moment encara no ho sabem, eh? Encara no ho sabem. Del policia municipal, d'aquí poc ho tindrem. Us imagineu que ens para? Diu, no feu tant soroll que passen de les 11 de la nit. Però què m'estàs explicant? Desgraciat. Que tu et van dir el centre de Girona és cap allà i vas decidir anar cap allà. Si és que Margi, és que la mare que et va matricular, mira com riu. Per cert, que avui volia dir una cosa, que voldria saludar dues persones que hi ha aquí, perquè jo les he vist i he flipat, perquè avui tenim a l'Aaron i a l'Aaron. I l'altre Aaron. A l'assaig, el que estan aquí perquè, bueno... Però l'Aaron perquè és de la colla, en principi. I perquè l'1 de juny passen coses. Ja, diuen. I per tant, tal. Tinc apuntat que una de Bordegassos es va tirar a terra. A mi m'ho han explicat, jo no vaig anar a Madrid. Això què és, això? Veure, què va passar? Els que veu estar a Madrid, expliqueu. Jo vaig sentir-ho a terra, perquè estava al cantó, i vaig sentir que el terra es movia. Dic, això és el metro o què és? I després em vaig girar i vaig veure... I no, ja sé què va passar. O sigui, una mala baixada d'un 4 amb el Pilar, eh? Vale. No. Va ser una bestiesa, allò. No sé, ahir van dir que va com molar molt. Jo estava ahí, tranquilito, ahí, con la faja, hablando con los colegas y tal, i de cop veig que baixen del 4 i dic, mira, han descarregat, em sembla un 4 amb el Pilar, normal i corrents, cap problema, i de cop... ¡Pum! Ja està aquí la guerra. No, ve l'ambulància, no sé què ha passat. No sé com està aquesta noia, algú sap com està? Ens hem preocupat? No. Som una basura de colla increïble, eh? Basura? Un partit en plaça. I es va quedar estesa, o sigui, va caure de la pinya a terra sense cap mena d'intermediari i es va fotre de lloros. Es va tirar. Tenia un de Madrid a davant, que la Madrid va fer així amb les mans i ella es pensava que l'agafava amb ella. I no, el de Madrid anava cap a la pinya. I ella es va tirar i va saltar per sobre del de Madrid. Hòstia, va fer un Jan Dausà. Sí, per exemple. Com? No era el primer cop. Això ja és més greu, eh? Mamà, te quiero! Bordegassos té la seva kamikaze particular. Hòstia, nano. Diu, aquí hi ha molta aigua, no podeu tirar. Bueno. Sí. Segur que vols aprofundir aquí? És que ara estava llegint, sí? No cal. Passem, no? Rematem-ho ràpid, perquè anem passadíssims de temps. Amb la torre, clar, hi ha hagut molts canvis. Quines previsions creieu que hi ha ara mateix amb la torre, com la veieu? Sou dues persones que ara aneu a tronc, amb el 2. Com ho esteu veient? Jo crec que net era de postal avui, sobre com us noteu sobre pinya, com està aquest 2 que ha de ser un 2 de 8 més tard o més d'hora, amb diferent tronc o no. Com portes la depre, Miquel? Perquè te les prometies molt felices. Es pensava que faria un 2 sense treballar massa. Vaig baixar de la torre un dia en pell de gallina i ara, bueno, ara tinc els pèls de punta de moment. Però bé, pinta bé. Pinta més bé aquesta setmana que la setmana passada. Sí, tu com el veus? Pinta millor. Cada vegada bé. Vull dir, s'han de fer canvis. Bueno, ja han hagut molts canvis per coses bones i per coses dolentes, però bé. Sí, s'aguanta bé, hi ha bones sensacions per allà dalt. Súper. Que guai. Dos de set... Si us diguessin diumenge a plaça, el veuríeu? Sí, cap problema. Sí. 2 de 8, si us diguessin Sant Jaume? Jo crec que sí. Hòstia, sí, no? No fotis. 2 de 8, Sant Jaume, també, eh? La Txell. Doncs mira, apostem o no? Aquí teniu la Iruna. Vamos! A veure, 2 de 8 a Sant Jaume o no 2 de 8 a Sant Jaume? Què diu la colla? Com ho veieu? Sí o no? Oh, estem o no estem? Sí? Sí? Diuen que sí. Abans? Què diu? Hòstia...
A Vic. Dos de 8 a Vic, nen. Dos de 8 a més que vaig a Vic. Puta, la... Mira, està que ha saltat aquí. Ui, ha fet un mur de gas. En fi. Bé, bé, finura, finura. Vale, tu. Que sí, que el farem. El farem. Ja ho tenim, això. Un aplaudiment pel Miquel i la Txell. Moltíssimes gràcies. Moltes bé, gràcies, guapos. Més enllà de Girona, us puc dir que estem com a molt a dues setmanes i un dia de veure els primers games extras de la temporada. Que no ens podem imaginar qui farà, perquè només hi ha una colla que ha fet Castells de Nou. Pues, ja us dic jo, Salou de Juny, Vilafranca, per tant, qui no tingui real calendari, Aaron, si voleu una hora gama extras, doncs potser... estem a res d'hora gama extras, d'aquí poc ja podrem debatre una mica més sobre com estan les colles més grans del paraís, però bueno, podem fer una mica de... Sí, va, no ens avancem massa i de moment encara es continua... Hòstia, és que ets molt xungo, avui, tio. Us que entenen organitzant actuacions absolutament infumables. Que no, que... Tio, bueno... He de dir una cosa, eh? Vale, va, eh? Sí. He demanat, avui he fet la feina i li he demanat al meteoròleg si plourà en aquesta actuació, com m'estàs a punt de dir. Mira, demà Porqueres, a dos quarts de sis de la tarda, dia de Desperxats, que els hi desitgem el millor del món perquè van aprovar el 4 de 7 amb el Pilar. He demanat, ha de ploure perquè, hòstia, quan estrenes Castell, si el pots fer a la teva plaça, és millor que fer-ho en lloc tancat. M'han dit que fins al vespre, en principi, no ha de ploure. Per tant, si hi ha algun esperxat entre nosaltres, que marxi i que vagi a dir a la seva colla que estigui tranquil. Esperxats, com dèiem, a dos quarts de sis de la tarda, qui vulgui anar-lo a veure podrà veure com intenten un castell o com veure una colla que realment ha anat ha progressat moltíssim i està fent bons castells de set, però és està veritat, fent bons castells. El cartell promet, eh? A Porqueres. Ara... Sí. Clar, Castellers de la Selva i Castellers de Mediona. Promet la cosa. Però, ostres, abans parlàvem, no?, que dèiem necessitem unes colles aquí a la zona de Girona que realment intentin tenir un nivell i que moguin gent i que fotin castells guapos i que puguem plantejar coses xules juntes. Doncs jo ja ho dic, bueno, molts ja ho sabeu amb els que ens quedem a tancar el local normalment, són la meva esperança de la província. Aquí ho dic, Esperxats és la meva esperança de la província. I sé que no t'ho creus, però ahí estamos. Molt bé. Ara, perquè, clar, mentre, si hem de confiar, depèn d'aquí. Mentre segueixin tocant la polca d'ors després de cada actuació, com veurem demà, no anirem bé. Ja, bueno, això també és veritat. Bueno. Vinga, va, mitja hora més tard, si algú vol agafar el cotxe, hi ha actuació a Vallveí, entre el Vendrell i l'Arbós. Els anfitrions seran els nens del Vendrell i actuen Capgrossos de Mataró i la Jove de Tarragona. I love you, baby. L'actuació serà a la plaça Catalunya i segurament serà més seriosa que la que hem dit abans. I encara mitja hora més tard, a quarts de set de la tarda, hi ha la Diada dels Pagesos a Valls. I actuen els Xiquets de Reus, els Xiquets de Tarragona, els Castellers de Lleida, la Colla Vella dels Xiquets de Valls. Per tant, no pot ser a la plaça del Blat, serà a la plaça de l'Oli. Ah, exacte, perquè allà a la plaça del Blat sabeu que està vetada. Eh? Vinga, va, anem a diumenge. Si algú vol que li robin el cotxe, pot anar al migdia a Sant Boi de Llobregat. Concretament a la plaça de l'Ajuntament, on hi actuen Bordegassos de Vilanova, Castellers de Cornellà, la Colla Jove de Castellers de Sabadell i Minyons de Terrassa. Que cap d'ells està gaire més cuerdo que els famosos de Sant Boi. Això, pels que no sou de Barna, no ho sabeu, això. És que hi ha un loquero, Sant Boi. Ja, sí, hi ha un... Vinga, va, que a la mateixa hora hi ha una actuació molt guapa a Vilafranca. Sí, perquè són fires de maig i actuen els Xicots de Vilafranca i els Verds. Si algú no sap on passar el cap de setmana, és recomanable. Les fires de maig molen bastant, de Vilafranca, val a dir. No? Algú que sigui de per allà a prop, un pot confirmar? Sí, veus? Doncs ja està. Sí, no són els Minyons de Terrassa, però... Jo jugué, bueno. Perquè... I també tenim actuació de cafè para cafeteros, eh? A Rubí, eh? Al migdia diumenge. Va, a la plaça de l'Ajuntament hi actuen els Castellers de Rubí, els Laietans de Gramenet i Castellers de Tortosa. Són... Són la segona colla de Santa Coloma, que ho sapigueu, eh? He visto... La primera, l'autèntica, és la que surt al pòster. El Maldini, quan mirava la segona eslovena, eh? Tio, la segona eslovena, doncs és això mateix, eh? Sí, tio. Tu saps que jo vaig tenir camisa de Castellers de Santa Coloma? Això ho sabies, però com has de tenir? Tothom té un passat aquí, tio. És, bueno, és el que té. Sí, sí. Però, no, de quina època, de quin any estem parlant? Estem parlant de l'any 99, una cosa així. Sí, sí.
Ja, tio. Mira-nos com et mira, està sorpresa i tot. Està passant. Què? Soc de Santa Coloma de Gramenet, carinyo. Què et passa amb Santa Coloma de Gramenet? Que ara és de l'Hospitalet, tu ets més xunga que ell. Bueno. Una mica. Bueno, mira, ara Santa Coloma avui acabarem amb una baralla de navalles entre la Neus Coromina i l'Enric Plensa. Però com pot ser que siguis de Santa Coloma si et dius Enric Plensa? Ja, tio. Bueno, són com els del... Saps els del barri Benassal? Enrique, pues Enrique González. Sí, podria Joel ser. Joel Peña. Pues, sí. Pues, vale, sí. Bueno, però, el reducte. I Neus Coromina. Com has de ser de l'Hospitalet? Neus Coromina. Com a mínim ets de Vallfogona de Balaguer. És que, per favor. En fi, va, i per acabar ja... Res. Ho deixem aquí, no? Ho deixem aquí, vinga, va. Sí. Tu, que moltes gràcies per acompanyar-nos o per suportar-nos, digueu-li com vulguem. Ens trobem d'aquí un mes i pocs dies, no sé exactament quan, però serà aproximadament a mitjans de juny. Bueno, i espera, que era com la sintonia al final. Agrair també a en Brides, l'Aral, el Nil, la Mònica Masó, l'Espi i en Lemans, que avui no l'he vist fent gaire res, però també està el grup de la d'allò i que fan que això tiri endavant. Així que moltíssimes gràcies a tots.